Som aquell col·lectiu de joves que tenim l'emancipació prou difícil. Tenim un accés a l'habitatge pràcticament impossible, amb uns contractes laborals precaris o sovint inexistents. Som un col·lectiu menystingut, estigmatitzat durant tota la pandèmia i per aquest equip de govern oblidat molt sovint. Hem participat a la redacció del Pla Local de Joventut. Aquest Pla Local de Joventut és el que regula les polítiques de joventut durant la seva vigència, però, alerta, sense cap tipus de memòria econòmica, només intencions, cap acció. La població de gossos, des dels últims anys, ha anat creixent. Aquest augment ha evidenciat la falta d'espais, la manca de gestió. Per això, des del nostre grup municipal, vam impulsar una moció per adequar la convivència amb la fauna urbana, com per exemple l'adequació dels pipicans, la gestió de les femtes i sobretot la neteja dels orins que malmeten el mobiliari urbà. Els joves necessitem compromisos certs, forts, accions completes, ser escoltats. Per això, des del jovent, volem sentir la teva veu, la vostra veu. Els jovents són presents a l'Ajuntament de Viladecans i tenim una oportunitat. Som l'eina del jovent. Utilitzeu-nos.